El servei de rodalies de la línia C1 tornarà a funcionar dimecres. L'exportació de taronja de la Safor es ressenteix per la Dana. El servei de rodalies entre Gandia i Silla es posarà en marxa dimecres. Així ho anunciava el Ministeri de Transport en roda de premsa. Des del Ministeri asseguren que és molt probable que dimecres el tren torni a funcionar almenys entre Gandia i Silla. Una vegada allí, hi haurà autobusos fins a València. S'espera que hi hagi una eixida de tren cada mitja hora. Segueixen d'altra banda els treballs per a reparar aquest últim tram entre Silla i València. S'han alçat 1,6 quilòmetres de via i ara es retiren capes fins a arribar a la plataforma. Per a compensar aquesta situació, s'han ampliat des d'avui els horaris d'autobusos entre Gandia i València posats en marxa per l'empresa concessionària de la Generalitat Valenciana, ALSA, en col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia. Els bitllets es poden adquirir en la web alsa.es. Recorden que també tenen un servei d'autobusos gratuïts des de Tavernes posat en marxa per l'Ajuntament de la localitat. Una catàstrofe que continua donant molt de què parlar. Són alguns dels crits que es van escoltar en la protesta que va tenir lloc el dissabte per la vesprada a les portes de l'Ajuntament de Gandia, en la qual van participar més d'un centenar de persones. Una protesta no autoritzada, en la qual es criticava la gestió de les autoritats abans i després de la catàstrofe. Convocada per xarxes socials i de manera informal per organitzacions cíviques, socials i sindicats d'esquerra de la Comunitat Valenciana, amb el lema Mazón Dimissió, la protesta mostrava a Gandia el malestar existent entre la ciutadania pel que consideren una deixadesa de funcions i haver abandonat a la seva sort els pobles afectats per la Dana. La manifestació de Gandia s'emmarca en un context major, que en la seva homòloga de València tenia una presència multitudinària, on fins i tot es van produir detencions i agents de policia ferits en els disturbis. En el cas de Gandia no va ser ni molt menys així, atès que el caràcter pacífic va presidir tot l'acte i no es va donar cap mena d'altercats, malgrat l'enuig de la gent amb els dirigents polítics en general, més enllà del color o l'adscripció política. L'Ajuntament de Tavernes ha habilitat des d'avui un servei d'assessorament i informació per a tramitar ajudes per als afectats de la Dana. Poden acudir entre les 9 i 14 hores al Departament d'Agricultura. I és que els horts de la zona de la partida danyats per la Dana veuran afectada la collita d'enguany i podran tardar anys en recuperar-se. Els tarongers ho patiran, la collita d'enguany des de luego. Les taronges normalment en aquests casos cauen, les faldes sobretot, alguna en queda per dalt, la qualitat ja no és ni la mateixa per a som, i després el que és l'arbre té un parell d'anys mínims de ressentiment. Per això la resta dels camps de la Safor no s'han vist afectats. De fet, el comitè de gestió de cítrics ha assegurat que el subministrament de mandarines i taronges en volums suficients a tota la gran distribució està garantit i en això té molt a veure els camps de la nostra comarca. Segons aquest organisme, a la nostra comarca es concreta bona part de les bases del comerç cítricola privat espanyol. Un mercat que sí es pot començar a ressentir després d'aquesta dana perquè les taronges que s'exporten des de la Safor són de tota la Comunitat Valenciana. A més, el mercat està a l'expectativa per veure si la taronja ha perdut qualitat. Es dona una altra circumstància que ofega als exportadors l'arribada cada vegada més de taronja de Sud-àfrica, especialment per al mercat europeu. Almoines organitza una recollida de llibres infantils per enviar-los als xiquets i xiquetes dels municipis afectats per la Dana. Esta campanya de l'Ajuntament que ens va oferir recollir llibres amb dedicatòries, pues estem treballant dins de les aules per a que els xiquets empatitzen amb l'alumnat que està afectat per la Dana i es dediquen a aquests llibres. El consistori llançava la setmana passada a través de xarxes socials la proposta en la qual participen també el centre educatiu i la biblioteca del municipi. La intenció és enviar a les localitats afectades llibres nous o usats que incloguen missatges d'ànim i d'esperança escrites per xiquets i xiquetes d'Almoines. Et dedica aquest llibre des del Col·legi del Castell d'Almoines. Desitgem que les
els xiquets i les xiquetes puguen tornar a escoles. Espero que este llibre de dibuix t'agrade i que em facis cas en què has de seguir avant, ànim. I no patiu, estareu molt bé a la vostra família i la vostra vida. La iniciativa ha tingut molt bona acollida i des del consistori animen a la resta de localitats veïnes a sumar-se, així com a la recollida també de llibres en bon estat que està replegant la Biblioteca d'Almoines. Les biblioteques afectades, que tenim la... més o menys són 26 les que estan totalment arrasades, doncs ara han de començar a reconstruir-se. Aleshores, ara no és el moment de fer un envio massiu i en uns mesos tot el que estem recollint de llibre nou en bon estat els passarem uns llistats per a que ells puguin fer una tria i escollir els llibres que necessiten. Tard o d'hora, els llibres arribaran a les seues noves destinacions perquè des dels més menuts fins als més grans puguen gaudir de totes aquestes històries que ara es troben enfangades. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. La mitja marató d'Auca, ciutat de Gandia, s'ha viscut este diumenge amb més de 2.400 participants entre les dues proves. En concret han sigut 1.602 per a la mitja marató i 809 per a la d'Auca, que donen un total de 2.411 persones que van creuar la línia de meta de la mitja marató d'Auca, ciutat de Gandia. La jornada arrencava amb un bonic i sentit homenatge que es feia amb un respectuós minut de silenci amb el so en directe del cant dels ocells interpretat per la gandiana Lourdes Clayquens, filla de la presidenta Lourdes Vidal, i que tocava en directe amb el seu violoncel este cant dels ocells. Després d'este moment tan emotiu i bonic per les persones afectades per la dana, la mitja marató d'Auca arrencava així doncs amb prop de 3 minuts d'eixida que demostrava la gran quantitat de persones que volien sumar-se a esta nova edició. En lo purament esportiu, la mitja marató la va guanyar Luis Agustín Escriche amb 1 hora 6 minuts i 25 segons per a l'atleta de Terol que arribava com a independent. En categoria femenina, la guanyadora va ser Maria Isabel Ferrer del Club Atletisme Llebeig de Xàbia amb 1 hora 18 minuts i 27 segons. Quarta vegada que Isa Ferrer guanya la mitja marató de Gandia. En la prova de 10 quilòmetres, Adrián Ibars, amb 31 minuts i 24 segons, era el campió de la prova més curta, i en la categoria femenina era Míriam Gregori, que amb 37 minuts i 23 segons quedava en primera posició per alçar-se com a campiona de la Deuca, ciutat de Gandia. Bueno, he tingut una resposta increïble, és a dir, tant en el número de dorsals que hem pogut, que la gent ha adquirit, com en que la gent que ha vingut, és a dir, la resposta ha sigut estupenda. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia han patrocinat els esports.